Bé, bon dia a tothom. Us donem la benvinguda a l'acte inaugural que nosaltres, el grup d'estudiants d'Economia, hem organitzat per aquest curs i que consistirà en un debat sobre les conseqüències econòmiques de la independència. Primerament, però, m'agradaria presentar-nos i explicar-vos una mica què és la nostra associació i en què consistirà la nostra activitat al llarg del curs. El grup d'estudiants d'Economia som un grup format per 3 alumnes d'aquesta facultat. 2 estudiants de segon d'IBE, en Víctor Martínez i en Marc Rafanell, i jo mateix, Michael Petri, i sóc estudiant de tercer del grau d'Economia. Llavors vam pensar que l'objectiu principal d'aquest grup hauria de ser el de complementar i ampliar els coneixements que adquirim dia a dia a la facultat i intentar fomentar l'esperit crític per tal de que el raonament econòmic pugui ser la base per entendre tot allò que ens envolta. Per dur a terme per assolir aquests objectius, hem pensat que el més adient seria fer una sèrie d'activitats que tenim planejades durant tot el curs, que van des de l'organització de les societats de debat, com la realització de conferències per part d'experts, com les que tenim avui aquí, sobre temes tan acadèmics com d'actualitat econòmica. Donant aquesta declaració d'intencions, vam pensar, què millor per començar aquest projecte que un debat sobre un tema tan candent i tan d'actualitat com és la possible independència de Catalunya. Com tots sabeu, des de l'11 de setembre la independència ha passat a estar a primera plana de tots els diaris i ha esdevingut el centre de totes les tertúlies o de la majoria de les tertúlies tant a Catalunya com fins i tot a Espanya. De fet, aquesta discussió ha arribat fins i tot al Parlament, on els partits catalanistes han decidit impulsar una consulta per la propera legislatura. Però clar, nosaltres ens preguntem, realment disposem de la informació necessària per poder decidir un fet tan important? Hi ha molta gent que està indecisa sobre aquest tema, i és comprensible, perquè de fet qualsevol gran canvi en l'estatus quo comporta sempre o ve acompanyat d'una gran incertesa i un risc molt important. És per aquesta raó que creiem que un debat seriós i raonat amb economistes experts és indispensable en aquests moments. Dit això, sense més preàmbuls, em disposo a presentar-vos els participants del debat. Per una banda, tenim en Jaume Ventura, investigador del Centre de Recerca en Economia Internacional i professor d'aquesta universitat, de la Pompeu Fabra. Ell va fer el doctorat a Harvard i està especialitzat en temes d'economia internacional i d'economia internacional i macroeconomia. Per altra banda, ell s'encarregarà de defensar la visió optimista sobre el procés d'independència. D'altra banda, tenim l'Àngel de la Fuente, que és investigador a l'Institut d'Anàlisi Econòmica, que està dins del CSIC, i també és professor de la Universitat Autònoma de Barcelona. Ell va fer el doctorat a la Universitat de Pennsilvània i està especialitzat en temes de creixement econòmic i economia regional. Ell ens donarà la seva visió pessimista sobre què implicaria el procés d'independència. Pel rol de moderador, comptem amb la presència de Lluís Mosella, professor d'aquesta facultat i doctorat també en Harvard. El debat durarà aproximadament una hora i seguidament passarem a un torn de preguntes en el que tots vosaltres també podreu participar. Finalment, abans de concloure, m'agradaria agrair l'assistència desinteressada dels participants i així com l'ajuda proporcionada per la facultat, especialment pel degà Vicente Ortún i per la seva secretària, l'Herminda González. Sense ells, sense els quals, aquesta activitat no hagués estat possible. Finalment, com no podia ser d'una altra manera, volem agrair a vosaltres, sobretot, que esteu aquí presents i esperem de tot cor que gaudiu d'aquest debat, que tot just comença. Moltes gràcies. Bé, bon dia a tothom, se sent? Estem a punt de començar. Deixeu-me agrair l'organització i sobretot el professor de la Fuente i el professor Ventura per venir aquí a exposar i a discutir sobre aquest tema. Començarem amb una breu introducció de la postura de cadascun d'ells per començar el debat i després tractarem temes ja més concrets sobre l'impacte d'una possible independència de Catalunya sobre l'economia catalana. No hem decidit qui començava, que ara ho creu. Cara? Creu, comença vostè, professor. Bé,
sobre el tema, vamos a ceñirnos a la cuestión económica, digamos. La pregunta sería si es buena idea o no la secesión, ¿no? La separación de Cataluña del resto de España. Que la visión oficial o la dominante en la prensa, por lo menos, es bastante optimista. Yo creo que los cálculos no están muy bien hechos. O sea, en primer lugar, hay un cálculo de ahorro fiscal, ¿no? Cataluña es una región rica dentro de España, por lo tanto, transfiere recursos al resto del país. Y la idea es que, bueno, esto nos lo ahorraríamos como país independiente, y esto es bastante dinero y sería más que suficiente para cubrir los costes de los servicios que tendría que asumir la Generalitat. Y la otra mitad del argumento es básicamente que de alguna manera lo vamos a hacer todo mucho mejor, ¿no? Que vamos a tener una administración más eficiente, vamos a ser más efectivos en todo, y entonces pues el efecto neto será positivo. Con esto veo varios problemas. En primer lugar, las cuentas que se hacen del ahorro fiscal son muy optimistas o un tanto manipuladas, ¿no? Sí que hay un ahorro fiscal, o habría un ahorro fiscal en caso de independencia, pero bastante más pequeño, lo que se suele decir, y cuando uno tiene en cuenta los costes de asumir los servicios que tendría que pasar a prestar el nuevo Estado y la pérdida de economías de escala y la existencia de costes fijos, muchas actividades y demás, pues el dividendo fiscal se quedaría bastante más pequeño de lo que nos cuentan algunos partidarios de la independencia. En segundo lugar, para que ese dividendo fiscal se materialice, tendría que pasar que el PIB catalán no sufriera con la independencia. Yo creo que esto es muy improbable. ¿Cuánto? Depende mucho de cómo se hiciera, de si se queda Cataluña en la Unión Europea o no, de si el resto del país se enfada y manda a sus proveedores catalanes a freír espárragos, pero en cualquier caso una frontera tiene efectos importantes sobre el comercio, tiene efectos importantes sobre las decisiones de inversión de las empresas, y esto yo creo que tendría un coste que se comería bastante más de lo que sería el dividendo fiscal de la independencia. En tercer lugar, esta idea de que de alguna forma lo vamos a hacer todo mucho mejor parece bastante poco plausible. Si sabemos hacerlo mejor, ¿por qué no lo hemos hecho ya, ¿no? Se habla de la reforma de la administración, bueno, pues nada nos impidió en su día montar la Generalitat de una forma diferente del resto de las administraciones españolas, y sin embargo tiene todos los vicios de la administración española. O sea que no me parece muy, muy plausible esperar que las cosas se vayan a hacer mucho mejor automáticamente por el mero hecho de ser un país independiente. No somos genéticamente distintos del resto de los españoles, y por lo tanto es improbable que seamos mucho más listos. O sea que, y las cosas que se dice ahora que podríamos hacer en el futuro se podrían haber hecho en el pasado y no se hicieron. O sea que este argumento también lo encuentro bastante implausible. Y la suma de las tres cosas sugiere que lo más probable, aquí hay un margen de incertidumbre enorme, pero que lo más probable sería que una Cataluña independiente, hombre, viable sí, no es una cuestión de viabilidad, pero sería un país más pobre de lo que sería una Cataluña integrada en España. Gracias, profesor. Bé, moltes gràcies per la invitació, per participar en aquest debat. Moltes gràcies per venir aquí. Gràcies també a l'Àngel per ajudar, i al Lluís també. Mira, el primer que voldria dir és el tema de què és el que vol dir ser independents, què és el que vol dir construir un nou estat. D'alguna manera, aquí es parla molt de temes concrets, que estic disposat a discutir. Jo crec que l'estalvi fiscal, per exemple, que parla l'Àngel, és molt substancial. També penso que el producte interior català no cauria, sinó tot el contrari, però després parlarem dels temes en concrets així. Però potser primer el que cal dir és què és el que nosaltres li demanem a un estat i per què nosaltres pensem que un estat català, què és el que pot fer i què és el que no pot fer. Jo primer el que us diria és el que no pot fer l'estat català. Hi ha una sèrie de coses que l'Estat català no pot fer. Una de les coses que no pot fer l'Estat català és, per exemple, assegurar que els mercats funcionin bé. Un Estat català no pot assegurar que no hi hagin problemes bancaris com els que hem tingut. Un Estat català no pot assegurar que tinguem problemes en altres aspectes de la nostra economia, com és l'atur, etc. i tal, però tampoc ho pot fer l'Estat espanyol.
Una de les grans construccions d'aquest passat segle, del segle XX, està la construcció d'un mercat únic europeu, on hi ha lliure circulació de béns, lliure circulació de capitals, lliure circulació de persones. La regulació d'aquests mercats només es pot fer a nivell europeu. I de fet això és una cosa que estem aprenent en aquesta crisi, ho estem aprenent de forma dolorosa, perquè una de les grans causes d'aquesta crisi sigui tan llarga, s'hagi retrasat tant, és la manca d'una unió bancària, la manca d'un sistema de supervisió únic a nivell europeu. Aviat ens donarem compte també que necessitem una regulació similar pel mercat de treball. I per tant hi ha tota una sèrie d'activitats que tradicionalment havia fet l'Estat espanyol, que no les pot fer en el futur, però tampoc les podrà fer l'Estat català. És a dir, la independència no ens resoldrà això. L'única manera de resoldre això és aconseguir unes institucions europees més fortes, és passar part d'aquests poders a les institucions europees. Però l'Estat espanyol també fa una altra pila de coses. L'Estat espanyol, per exemple, es dedica a mantenir l'ordre públic, la justícia, aquests són els temes importants. Un segon tema que l'Estat espanyol fa és portar l'estat del benestar, temes d'educació, que moltes estan transferits, evidentment, salut, també temes de pensions, etcètera, etcètera. I una tercera part que fa l'Estat espanyol és la provisió d'infraestructures, infraestructures que són necessàries per al desenvolupament econòmic de les diferents parts de l'Estat espanyol. I la pregunta que cal fer aquí és si l'Estat català seria capaç de fer aquestes tasques millor que l'Estat espanyol. Si l'Estat català seria millor proveint ordre i justícia a Catalunya, si l'Estat català seria millor per proveir un estat del benestar a Catalunya i si l'Estat català seria millor en proveir les infraestructures adequades a Catalunya. La meva opinió és que per aquestes tasques un estat català seria molt més eficient. I aquesta opinió està basada bàsicament en dos fets. Està basada en que aquest estalvi fiscal que l'Àngel diu és petit, jo penso que és gran. Llavors parlarem de xifres ara, suposo que ara sortiran. I segona, que penso que amb moltes decisions que nosaltres fem, l'Estat espanyol en el passat ha creat més problemes que no pas n'ha resolt, com per exemple en actuacions en el tema d'educació, actuacions en el tema d'infraestructures, per exemple. I jo no veig com nosaltres, per molt malament que ho féssim, ho podríem fer pitjor d'algunes de les coses que s'estan fent. I això és el que tractaré d'argumentar. Aleshores ho vull acotar en aquests terrenys perquè si parlem si l'Estat ho farà millor amb la regulació de mercats, no és un tema a parlar, això ho ha de fer Europa. Que si l'Estat serà millor en proveir defensa, per exemple, contra agressions exteriors, tampoc és un tema a parlar, això ho farà l'OTAN, ho farà Europa també. No ho farem ni nosaltres ni l'Estat espanyol. Gràcies, doncs tenim aquestes introduccions. Sembla que els dos temes que els dos ponents heu posat sobre la taula són, per una banda, el que es fa referència al dèficit fiscal de Catalunya, que seria referència a les balances fiscals, el seu càlcul i els seus resultats, i l'altre tindria a veure amb la gestió d'aquests recursos i, per tant, de l'eficiència. Si us sembla, centrem-nos primer en el que fa referència a les balances fiscals. Jo, per si volen la referència, porto aquí el document de la Generalitat de Catalunya on diu com s'han calculat. I de fet alguns economistes de la casa d'aquí de la Pompeu hi han participat. Com a referència, el que diu aquí és que el dèficit fiscal de Catalunya està entre 11.000 milions d'euros i 16.000 milions d'euros, que és entre un 5% i un 8% del PIB de Catalunya. Altres estimacions diuen que un estat català tindria un extra de 13.000 milions d'euros un cop haguem pagat les estructures aquestes, aquests costos fixes d'estructures que s'haurien de generar. Poso això sobre la taula i sobre això endavant. Bueno, cojamos los números de la Generalitat que, bueno, también habría que discutirlos un poco porque barren pa casa, pero partamos de los números de la Generalitat. Aquí hay dos estimaciones del saldo fiscal de Cataluña. Hay una estimación de lo que se llama el flujo monetario, que son los 16.000 y pico millones, que es una estimación en la que se contabiliza como beneficio, digamos, para Cataluña, solamente aquellas cosas que el Estado español hace en las que el dinero vuelve físicamente a la región.
Y luego hay la estimación de flujo de beneficio en las que, digamos, que los servicios generales del Estado se localicen o no aquí, se imputa una parte, generalmente por población de Cataluña, puesto que servicios generales nos benefician. La estimación, ninguna de las dos es una estimación del saldo, digamos, del dividendo fiscal neto que tendría una Cataluña independiente. Empecemos por la estimación del saldo fiscal. La estimación que suelen usar los partidos nacionalistas catalanes es, lógicamente, la más grande, los 16.000 millones, y todos lo venden como lo que España nos roba, muchos de ellos. Hombre, este número es muy difícil de interpretar de esa forma, ¿no? Esos 16.000 millones es, bueno, cogemos lo que pagamos o los impuestos que soportamos aquí y después contamos solamente una parte de los beneficios que sacamos de esto. Aquí, por ejemplo, todas las embajadas españolas no están, pero como no están en Cataluña, el dinero no vuelve aquí físicamente. No hay casi gasto militar porque en Cataluña hay muy pocas instalaciones militares y muy pocos efectivos militares. Digamos que los costes fijos de la estructura del Estado, la estructura central de los ministerios, muchos organismos públicos y tal, que generalmente no están aquí, pues tampoco se cuenta nada de esto, ¿no? O sea, que es una forma de contar el saldo fiscal que es, a muchos efectos, bastante poco razonable, porque no tiene en cuenta muchas cosas que nos benefician, pero que no están físicamente aquí. O sea, que yo creo que el número de los dos que da la Generalitat, del que habría que partir, no son los 16, sino los 11. Es el saldo fiscal por el criterio del flujo de beneficio que tiene en cuenta la parte que nos toca de los servicios comunes del Estado, estén o no aquí. Es verdad que hay alguna cosa que probablemente habría que limpiar, ¿no? Siempre se habla del Museo del Prado. Bueno, no sé. Museo del Prado, pues a lo mejor la imputación es discutible. Pero la mayor parte de esa diferencia entre 16 y 11 son servicios reales, cosas que efectivamente hace el Estado español, que de alguna forma nos benefician a todos, esté o no aquí. Entonces, de ese número de 11.000 millones hay que hacer dos preguntas. Primero, si fuéramos independientes, ¿nos ahorraríamos esos 11.000 millones? Hombre, yo creo que la respuesta es no. Nos ahorraríamos menos porque hay muchas cosas en las que hay costes fijos y economías de escala, ¿no? O sea, por ejemplo, si Cataluña quiere tener embajadas en los mismos sitios en los que los tiene España ahora, pues las embajadas, para mantener el mismo coste que ahora se imputa por flujo de beneficio, pues las embajadas catalanas tendrían que ser un sexto del tamaño de las embajadas españolas. Yo no creo que sea factible hacer todas las embajadas de un tamaño un sexto de las españolas, pues las embajadas hay muchos costes fijos. O sea, necesitas un embajador, el embajador tiene una secretaria, tiene un chofer, necesitas un agregado comercial, un agregado militar, un agregado tal. No es muy fácil reducir a un sexto el tamaño de una embajada. En defensa también hay costes fijos importantes, ¿no? Digamos, la estructura tecnológica de los sistemas de defensa aéreo, de los radares, los grandes navíos, son cosas en las que es mejor ser grande y pagar a escote un ejército que no tener muchos ejércitos pequeñitos, ¿no? Y luego también los estados tienen estructuras centrales que tienen sus costes fijos, ¿no? Y se dice, hombre, es que pues si fuéramos independientes no tenemos por qué pagar un sexto de la Casa del Rey, ¿vale? Pero la Casa del Rey cuesta 8 millones de euros al año. Un sexto de 8 millones son del orden de 1,4 millones al año. No vamos a tener una presidencia de la República que cueste más de 1,4 millones de euros al año. Y como esta, muchas cosas, ¿no? O sea que de esos 11.000 millones todavía habría que descontar una parte por esas economías de escala, por el hecho de que compartir servicios es generalmente más barato que hacértelo tú solo. Y habría también pérdidas de eficiencia, por ejemplo, en la recaudación impositiva. Hacienda controla lo que hacemos en todo el territorio español. Si troceamos Hacienda en compartimentos estancos, pues el controlar a los grandes contribuyentes, a las grandes empresas y demás, pues será más difícil. Será más fácil que se nos escape por algún sitio el dinero. La Hacienda también tiene costes fijos importantes. O sea, en Madrid hay unos ordenadores muy grandes y hay una serie de servicios centrales que se dedican a manejar la información de Hacienda. O sea que, aparte de los costes
de unos costes más altos, también podríamos tener una recaudación inferior. O sea, yo creo que si hacemos bien los números, el ahorro fiscal, el dividendo fiscal de un Estado catalán independiente se quedaría bastante por debajo de esos 11.000 millones que es el saldo por el flujo de beneficio que da la Generalitat. No sé cuánto por debajo, habría que hacer los números. He hecho algún número así a ojo de buen cubero, podríamos hablar igual de que el dividendo se quedase en 8.000 millones. Pero bueno, estas son estimaciones muy, muy rápidas, habrá que hacer los números con más calma. Esos 8.000 millones o 11.000 o lo que sea, parten de una hipótesis que yo creo que es muy aventurada, sobre esto hablaremos después seguramente, que es la hipótesis de que la renta catalana no sufre como resultado de la independencia. O sea que sí que habría, si se cumple esa hipótesis, si se mantiene la renta, el PIB catalán después de la independencia, sí que habría un dividendo fiscal, que nos ahorraríamos una parte de lo que ahora contribuimos al Estado español, pero así a ojo de buen cubero es la mitad de lo que nos cuentan, y habría que ver si sirve para compensar otros costes. Bé, òbviament aquest càlcul jo el faria una mica diferent. Comencem amb un número que és el de 16.000 milions i l'Àngel ens diu no guanyarem 16.000 milions, guanyarem 8.000. Bé, potser també estaria content jo amb un guany de 8.000 milions, perquè tingueu una idea del que vol dir 8.000 milions, que és la xifra que dona l'Àngel, perquè tingueu una idea. Això són 1.125 euros per cada català. 1.125. És a dir, jo, per exemple, la meva família, tenim dos nanos, la meva senyora i jo, estem pagant, segons l'Àngel, ens estalviaríem a l'any, és quasi 1.125, bueno, sumeu, són 4.500 euros. La xifra que proposa, que és actual, després de fer tots aquests descomptes que ara argumentaré i parlaré una mica més, és una xifra de 16.000, que és el doble. Aleshores, bueno, jo calculava que guanyaria 9.000, ell em diu no, només en guanyaré 4.500. Aleshores, això és una qüestió de matís, però ja esteu veient el que estem parlant. Jo us diré ara perquè els seus càlculs a mi no em semblen oportuns. Us diré, ell passa immediatament del càlcul de 16.000 al càlcul d'11.000, perquè assumeix que molta de la despesa que no es fa en Catalunya, com amb ministeris, amb administracions que moltes vegades són duplicitats, etc., la resta d'Espanya, nosaltres ens beneficiem. Per exemple, si tenim un Ministeri d'Educació a Espanya que fitxa la tira de gent i que estan allà intentant fer plans per fer una educació que és diferent que la que nosaltres volem, nosaltres ens beneficiem dels sous d'aquestes persones, ens beneficiem de l'edifici, de la despesa amb l'edifici on aquestes persones treballen i tot això. Jo tindria molta cura abans de passar del 16 a l'11.000 i triaria ben bé quina d'aquestes despeses realment ens beneficiem. També ens estem beneficiant, per exemple, d'ambaixades. Una de les frustracions d'una persona com jo, que ha viscut 15 anys a l'estranger, és que ningú sap el que és Catalunya. Vull dir, una ambaixada ha de ser una cosa que ens mostri a l'exterior, una cosa que ens acompanyi. Jo viatjo pel món i la gent fins ara, fins a l'11 de setembre, no sabia el que era Catalunya. Aleshores, jo també no sé fins a quin punt les despeses d'aquestes ambaixades em representen i fins a quin punt les vull comptar com una cosa que l'Estat m'està portant cap a mi. Però anem més enllà d'això. Vull parlar de dos temes que són importants. De la mateixa manera que l'Àngel descompta aquests diners d'aquestes ambaixades, d'aquestes administracions d'educació, etc., que ens estan beneficiant, de la mateixa manera que ell ho descompta, potser també tindríem que afegir una altra cosa. Vosaltres sabeu, per exemple, que quan fan aquests càlculs estan calculant els ingressos que rep l'Estat a les diferents comunitats autònomes i després la despesa que es fa en aquestes comunitats autònomes. És cert que els catalans paguem la mateixa renda que paguen la resta d'espanyols, és cert que tenim el mateix import de la renda, però una altra part del sistema impositiu està basat en les empreses i les empreses paguen allà on tenen el domicili fiscal. I el domicili fiscal de moltes empreses que operen a Catalunya no és a Catalunya. I aquests impostos no estan comptabilitzats com a impostos de Catalunya.
Si aquestes empreses es domiciliessin a Catalunya, probablement tindríem molts més impostos i probablement la transferència real que estem fent només pel fet que impostos generats en beneficis d'empreses que actuen a Catalunya es compten com si estiguessin a Madrid, no sé quina quantitat pot ser això, però pot ser una quantitat que potser afegeix aquests 16.000. Aleshores, quan partim de la xifra de 16.000 i la baixem a 11.000, ell resta el valor d'aquestes ambaixades i d'aquest Ministeri d'Educació i jo potser el que faria en lloc de restar tant seria afegir-li el de les empreses. Però aquí ens hem quedat a 11.000 en la seva versió i a la meva probablement ens quedaríem a prop de 16. Aleshores, ell ho baixa més. Ell ho baixa més amb dos arguments que a mi m'agradaria parlar-ne una mica d'aquests dos arguments. El primer argument és l'argument de les economies d'escala. És l'argument que si som molts i tenim un sol estat, aquest estat s'estalviarà molts costos. I quan un pensa, un ha de començar a pensar i ha de dir, bueno, siguem concrets, com diu l'Àngel, anem a les xifres, anem a mirar les xifres. Mireu, per exemple, mirem per exemple el pressupost que ha presentat el govern del PP per a l'any 2013. Mirem precisament com s'ho gasta l'estat i quin pot ser el valor d'aquestes economies d'escala. Jo, per exemple, veig que el pressupost és un pressupost de 320.000 milions d'euros. 320.000 milions d'euros. D'aquests 40.000 d'aquests milions d'euros són pel pagament del deute. Això és un altre tema. Potser podríem parlar en un altre debat, però és un altre tema que és tremendo i que ens preocupa i que ens diu que la incertesa no sé si és més gran quedant-se o marxant. Vull dir, no ho sé, però vull dir, de moment aquest és un tema. D'aquests 40.000, després tu agafes i tu dius hi ha una despesa de 170.000, veig aquí 172.000 milions d'euros, que són pensions, són el pagament a l'atur, els subsidis d'atur, són subsidis de diferent tipus que no tenen cap economia d'escala. Les pensions es reparteixen per cap. Cada persona que té una pensió, doncs té una pensió. Cada persona que està aturada rep un subsidi d'atur. Quan tu poses tot junt, aquests 170, amb aquests 200, amb aquests 40 i tal, estem parlant de més de dos terços del pressupost. Una altra part del pressupost és el que se'n diu gasto en economia, en ajudar, agricultura, pesca, indústria, energia, etc., que la majoria d'elles també són subvencions, ajudes als sectors, etc. Quan tu li afegeixes això, li afegeixes 25.000 més milions d'euros. Al final ens queda un pressupost on hem de calcular l'economia d'escales per una fracció molt petita d'aquesta despesa. Quan petita? Quan petita? Quan podria ser aquesta despesa tan tremenda de tenir ara tenir que pagar totes les ambaixades nosaltres? Mireu, de política exterior, que inclou tot això, el pressupost diu 1.500 milions d'euros. 1.500 milions d'euros és el que costa la política exterior espanyola. D'un pressupost de 320.000. Estem parlant de 1.000, és el xocolata del lloro. Si nosaltres ens quedem amb tot això, si ho paguem tot nosaltres, bueno, pues, escolta, és molt menys d'aquests 11.000 o 8.000 que estem parlant. De què estem parlant, per exemple, de l'exèrcit? A la despesa d'aquest pressupost de l'exèrcit són 5.700 milions. 5.700 milions és la despesa en defensa de l'Estat central, de 320.000 milions. I tots dos menys que aquests 8.000. Si volem tenir un exèrcit com l'espanyol, que no volem, bueno, ens costaria això cada any. Aleshores, jo em pregunto, si les economies d'escala són molt grans, almenys estan acotades per aquestes quantitats, no poden ser tan importants aquestes economies d'escala. I finalment, l'altre argument, de quan anem restant coses i anem afegint coses, quan anem baixant d'11.000, és dir que nosaltres seríem menys eficients. Jo tinc els meus dubtes que Catalunya sigui menys eficient que la resta d'Espanya a l'hora de portar administracions públiques, a l'hora de fer coses. Som molt eficients, ineficients, fem moltes coses molt malament, no tingueu el menor dubte, i que és molt millorable el que nosaltres podem fer. Però la comparació no és tan dolenta. La comparació de com nosaltres portem l'administració pública i com es porta l'administració pública a la resta d'Espanya, com a mínim no és tan dolenta. Com a mínim jo crec que una bona hipòtesi de treball és que nosaltres seríem igualment eficients que serien a la resta d'Espanya. I si em tireu una mica, i potser aquí escombro cap a casa, com diu l'Àngel, jo penso que seríem prou més eficients en molts aspectes, però potser no, aquí potser m'equivoco. Aleshores, si assumim que som igual d'eficients, si
ens donem compte i parem de parlar de policies a les fronteres i parlem a parlar de baixades i exèrcits i tonteries d'aquestes. Les economies d'escala són molt petites, no poden ser grans. I llavors ens fixem en què guanyaríem en termes d'impostos que realment es pagarien a Catalunya, del sector corporatiu, i quins d'aquestes coses que estan fent a la resta d'Espanya que ens beneficien tant realment les contem com a benefici. Jo crec que el càlcul estarà molt a prop del nombre inicial de 16.000, de 15.000, potser de 13.000, com parlen algunes persones. Deixi'm dir, a part de contestar, si poden també començar a enfocar el debat cap al debat de l'eficiència, si ho farem més bé, més malament, si invertirem millor en infraestructures o no, a part de moure'ns de la balança fiscal cap al tema de l'eficiència. Una de las cosas que has dicho, Jaume, no es así. O sea, cuando dices es que los impuestos de las sociedades y demás, esa corrección ya se hace en las balanzas fiscales. La balanza fiscal no se imputa a sociedades donde se paga, sino que se imputa el ingreso total por sociedades de una forma que intenta aproximar el sitio donde se genera, por cifra de negocio o lo que sea. O sea, que esa ganancia no existe. Ya está en los cálculos. ¿Cuánto sitio hay para las economías de escala? Hombre, es una fracción relativamente pequeña del gasto público, pero a ojo de buen cubero, y el otro día estaba mirando los números, estamos hablando de unos 30.000 millones de euros, o sea, el gasto en el que podría haber servicios, economías de escala. Ahí está defensa y exteriores, que por cierto debe estar cogiendo solamente lo que es el gasto estatal, puro y duro. Faltan los organismos autónomos, que también se gastan bastante en esto, ¿no? O sea, defensa, exteriores, administración general, en muchos sentidos. Los costes fijos de la estructura pues llegan a ser de ese orden. Aquí hay un montón de cosas. Hay muchísimos organismos autónomos que hacen cosas muy distintas, ¿no? Desde las confederaciones hidrográficas, una de ellas la del Ebro, hasta la Organización Nacional de Transplantes, está Hacienda, está el CSIC, hay 60 o 70 organismos autónomos y muchos hacen cosas especializadas. Luego está toda la estructura de los ministerios, pues Hacienda, aparte de exteriores, administraciones públicas, bueno, hay cosas, es verdad que algunas no necesitarían duplicarse en el caso catalán, pero otras sí. O sea, el Ministerio de Educación, pues aparte de fastidiar, también hacen cosas útiles. O sea, miran planes de estudio, se relacionan con organizaciones internacionales, gestionan programas de becas. O sea, no es todo inútil el gasto del Ministerio de Educación, aunque en algunos casos sería bastante discutible el valor añadido de esta gente, pero educación sí que es una parte ínfima del presupuesto estatal, o sea que incluso podemos quitar el ministerio entero y eso no cambia las cosas. Cuando yo hablaba de pérdidas de eficiencia, estaba hablando de la agencia tributaria. La agencia tributaria sería menos eficiente partida no porque las cosas se hagan peor aquí, sino porque tienes menos control de la información. O sea, ahora mismo una única organización sabe todo lo que pasa en toda España, bueno, quitando los territorios forales. Si solamente tuviéramos información de lo que hacen las empresas aquí, y otra agencia distinta tuviera información de lo que hacen las empresas en el resto de España, pues más fácil para las empresas pues andar escondiendo, camuflando cosas, ¿no? Y para los particulares también, en cierto sentido. O sea, y cuanto más información tengas, más fácil es recaudar bien y eso se pierde cuando troceas la administración pública. Una referencia útil en este sentido sería el caso alemán. En Alemania la administración tributaria está bastante descentralizada. Entonces son los Länder, son los estados alemanes, los que recaudan IRPF, sociedades y demás, pero no es un sistema que funcione especialmente bien. Primero lo recaudan ellos, pero la normativa es uniforme y es federal, o sea que tienen una hacienda propia en un sentido muy raro, porque ellos no pueden subir los tipos del IRPF, pero sí que lo recaudan. Pero claro, tienen sistemas informáticos distintos, no se hablan muy bien unos con otros, y eso tiene costes reconocidos y tiene costes cuantificables. O sea, el gasto alemán en la administración tributaria como fracción del PIB es del orden de 2 veces y pico el gasto español en la administración tributaria. O sea que esas cosas, a ver, no estamos hablando
de miles de millones de euros, pero sí de cientos, y todo va sumando. O sea que el argumento aquí no era que somos más listos, el argumento es que hay economías de escala en la gestión de la información. Si m'ho permet, abans de passar-li la paraula, deixi'm que posi una pregunta, dues preguntes sobre la taula, una referida als impostos. Vostè ha comentat les comunitats forals. Són ells menys eficients recaptant els seus impostos? L'altra pregunta, també referida a l'eficiència. Un estat català invertiria abans en un tren d'alta velocitat cap a Madrid o en un corredor ferroviari que va cap a Europa, a la Mediterrània? Dos preguntes referent a l'eficiència. Jo voldria... Espera, el que estàvem parlant, per exemple, ara del tema de l'eficiència, estàvem parlant del tema de quan ens estalviaríem, i després hi ha el tema de l'eficiència. De quan estalviaríem són les xifres que hem donat abans. El fet és quan eficients seríem nosaltres en termes de la nostra administració. Per exemple, amb aquest tema de compartir informació fiscal, jo no veig cap raó, absolutament cap raó, si és en benefici dels dos estats, que un estat espanyol i un estat català comparteixin informació fiscal. El fet que nosaltres siguem un estat propi no vol dir que ens negarem a col·laborar amb qualsevol estat d'arreu del món i especialment amb l'estat espanyol en temes en els que beneficiïn els dos. De la mateixa manera que col·laborem i de forma forçada amb alguns països com poden ser ara Suïssa, com Andorra i d'altres, compartir certa informació fiscal, no hi ha cap motiu per al qual no es comparteixi aquesta informació fiscal amb la resta de l'Estat. Primera, no sé, a mi no em sembla un paradigma d'eficiència fiscal l'actual hisenda pública. Crec que és molt millorable, però tot i així no sé per què estem fent una hipòtesi que en un món en el qual Catalunya tingués el seu estat propi seria impossible fer algun tipus de coordinació, fer algun tipus de col·laboració, seria el més normal del món, seguir amb les coses que ens beneficien a tots, seguir col·laborant. Després, en termes de l'eficiència, un no caldria... Un ha de pensar... Estem pensant en els diners addicionals que venen i en el tipus d'inversions que estem fent aquí. Jo sí que penso que nosaltres seríem més eficients, per exemple, en decidir quin tipus d'inversions ens interessen. Per exemple, no tindríem per què pagar alguns dels peatges, alguns dels límits que poden haver-hi algunes de les nostres infraestructures degut al fet que s'han gastat els diners en unes altres infraestructures a la resta d'Espanya. Jo no sé per què nosaltres no podríem triar les millors infraestructures, que si la millor infraestructura és un tren fins a Madrid o si la millor infraestructura és un tren fins a la frontera francesa, no ho sé, depèn de si l'altre cantó de la frontera ens el continuen o no. Vull dir, això s'ha de mirar i s'ha de negociar i s'ha de col·laborar amb els diferents estats per fer unes xarxes que ens beneficiïn a tots. Vull dir, no puc entendre que nosaltres fóssim menys eficients en prendre aquestes decisions un cop marxa, vull dir, la decisió concreta de quin tren és el més adequat o si convé un tren o no, honestament. L'AVE, per exemple, no és una cosa que ens hagi portat masses beneficis, una mica una cosa agafada pels pèls, per dir-ho d'alguna manera. És molt útil per la gent que com jo o com l'Àngel anem a vegades a Madrid i tal, és molt còmode, però pel contribuent no estic segur que hagi sigut un bon invent. A ver, el tema de compartir información, la cuestión no es que haya mala voluntad, la cuestión es que es más difícil cuando son dos organizaciones distintas. En Alemania todos los Länder, se llevan bien, digamos, no es que no quieran compartir, es que tienen sistemas informáticos distintos, entonces en la transmisión de información se encuentra con problemas cuando tienes que pasar de una organización a otra. Yo creo que ese es el problema, no la mala voluntad. La cuestión de las infraestructuras, aquí hay mucho que hablar. O sea, yo no voy a defender la política de infraestructuras española, ha sido mala. Mala en términos del interés nacional español, no solo en términos de lo que sería el interés catalán en sentido estricto, digamos, ¿no? O sea, que no estoy de acuerdo con Jaume, el AVE no resiste un análisis coste-beneficio, ninguno, ni el Madrid-Barcelona, ni mucho menos el Madrid-Sevilla e infinitamente menos todavía
el Madrid-Galicia, y hay muchas autopistas en Extremadura y en Andalucía que no tendrían que existir. O sea que estamos de acuerdo en que la política de inversión española ha sido mala. Ahora, yo no tengo muy claro que la política de inversión catalana fuera a ser necesariamente mucho mejor. O sea, yo recuerdo el tema de los peajes. El tema de los peajes yo creo que no viene muy a cuento, pero los peajes se los pagamos a la Caixa, no a Madrid. O sea, que no es un tema relevante. Pero recuerdo los problemas que ha habido aquí cuando se ha intentado hacer obras tan relevantes como la conexión eléctrica con Francia o el tercer o el cuarto cinturón. Yo no estoy muy seguro de que un gobierno catalán fuera mucho mejor tomando decisiones de inversión que un gobierno español. Permeteu-me que entri només una coseta. Pagamos peajes a la Caixa, no a Madrid, sí, però perquè no s'inverteix suficient en carreteres a Catalunya. Si les hagués pagat l'Estat, no les pagaria la Caixa. No les pagaríem en peatges, és així de senzill. La inversió en infraestructures ha estat molt per sota, però molt per sota, no del PIB català, de la població catalana, per molts anys. I quan es va negociar de fer el contrari, amb el darrer estatut, l'Estat ha incomplert any rere any el que havia promès que faria d'inversions a Catalunya. Sí que ho paguem a la Caixa, sí, perquè les carreteres les hem fet, però potser no tindríem ni que pagar-ho a la Caixa perquè hauria d'haver pagat a l'Estat. No puc resistir fer aquest comentari, Ángel, no puc. No puc, perquè és una mica tendenciós aquest comentari. Introduirem una mica el canvi de tema. He de dir que no m'han contestat les dues preguntes. Una era si creuen que el País Basc és pitjor recaptant impostos, l'altra era si creuen que un estat català independent abans apostaria per una alta velocitat cap a Madrid o cap a un corredor de mercaderies cap a Europa. La resposta que vostè m'ha donat és si a Europa li interessa, doncs potser faríem mercaderies. Bueno. Jo voldria canviar de tema i introduir el tema del possible boicot. També és un tema que s'ha estudiat, també és un tema que s'ha estudiat per professors d'aquesta casa. Deixi'm que els doni unes prediccions que ells fan, que diuen que per caure un 4% del PIB català, que és una cosa que vostè abans comentava, caldria que caiguessin les vendes de consum de Catalunya cap a Espanya un 40% i un 20% la resta de béns, i això representaria una caiguda d'un 4% del PIB català. Poso això sobre la taula i sobre això parlem d'un possible boicot comercial. Yo no empezaría por el boicot, yo empezaría por la frontera. O sea, los economistas sabemos que las fronteras tienen efectos sobre el comercio. Tú coges, yo creo que uno de los primeros casos que se analizó era el caso de Estados Unidos y Canadá. Empezaron a mirar y dicen, hombre, a ver, aquí tenemos dos países que tienen una frontera muy, muy light, ¿no? Hablan el mismo idioma, se llevan bien, pasas de un lado al otro sin ningún problema, la cultura es la misma, hay McDonald's a los dos lados de la raya, no hay una diferencia muy importante. Sin embargo, cuando uno mira los flujos de comercio, se encuentra con que los flujos de comercio de un lado al otro de la raya son mucho menores de los flujos de comercio dentro de la raya, ¿no? O sea, y hay más estudios. Este es un hecho bien conocido. Las fronteras tienen un efecto que distorsiona, reduce el comercio. ¿Por qué? Bueno, pues hay diferencias legales. Tú sabes que si te metes en follones en tu país, pues cómo funciona el sistema, qué tienes que hacer para reclamar el pago, si lo tienes que hacer en otro país. Es más complicado, puede haber diferencias de divisa, diferencias de cultura, puede haber diferencias de idioma, hay muchas cosas, ¿no? Siempre es más difícil el moverte en un territorio extraño. Entonces, bueno, si donde no hay una frontera tú la creas, pues entonces vas a empezar a crear barreras de ese tipo. No se pierden de un día para otro las interconexiones que hay, pero lo vas haciendo progresivamente más difícil, ¿no? Entonces, lo que no se puede hacer, hay gente que cuando habla sobre esto dice, hombre, no tiene por qué cambiar. Y dice, hombre, no tiene por qué cambiar, pues no pongas la frontera. Si pones la frontera, la pones, entonces te expones a que pasen cosas, a que se vayan alejando progresivamente los países y haya un efecto sobre el comercio. O sea que el efecto sobre el comercio es esperable. En cualquier caso,
con independencia de que haya boicot o no haya boicot, con independencia de que nos quedáramos o no nos quedásemos en la Unión Europea. Cuando uno pone una frontera, la pone. Y entonces pueden pasar cosas malas, además de las buenas. No es simplemente que dejemos de pagar impuestos a Madrid, sino que además vendrán tendrá otras consecuencias que esa, ¿no? Yo creo que ese es el principal argumento, pensando en el futuro del comercio catalán con España, con Europa. Y después hay dos temas de los que seguramente hablaremos después, que es el tema de la Unión Europea y luego está el tema del boicot. ¿Puede haber boicot? No lo sé. Seguramente sí, pero seguramente pequeño, digamos. Pero esto depende mucho de cómo se produce el divorcio, si se llega a producir. O sea, cuando hay una separación, yo creo que aquí la analogía es buena, hay una separación entre una pareja, puede ser amistosa o no amistosa, ¿no? Entonces, bueno, si hay una separación amistosa, pues habrá cuatro locos que decidan que están cabreados y no van a comprar productos catalanes. Y habrá mucha gente que diga, mira, ¿qué culpa tiene la empresa tal de tener la sede en Cataluña? Yo no voy a dejar de comprar este producto porque me gusta y me viene bien o lo que sea. Entonces, claro, la existencia o no del boicot dependerá mucho de los términos de la separación. Pero esto quizá yo creo que nosotros también tendríamos que hacer un poco de autocrítica, ¿no? O sea, si pretendemos una separación, o sea, si Cataluña en su conjunto decide, por la mayoría que sea, que quiere una separación amistosa, pues entonces tendría que plantear las cosas de una manera amistosa y no acusar al otro de maltrato, digamos, ¿no? O sea, esta idea de España nos roba, nos vamos porque nos tratan mal, pues lógicamente genera una reacción del otro lado. ¿Cómo que le robamos? ¿A santo de qué? O sea que, bueno, aquí hay que tener mucho cuidado en los dos lados, en cómo se hacen las cosas y en lo que se dice, y podría, llegado el caso, ser un proceso muy razonable, amistoso y sin grandes boicots y sin grandes problemas, o no serlo. Y podrían pasar muchas cosas, una de ellas un boicot generalizado a los productos catalanes identificables, y claro, tampoco es tan fácil. O sea, hay cosas que sí se sabe. El cava, pues miras la botella y ves de dónde viene, ¿no? Pero hay muchos productos que no es tan sencillo identificarlos. O sea que incluso aunque hubiera un boicot, yo creo que tendría un efecto relativamente reducido en cuanto al tipo de productos que estarían afectados por el problema. Yo creo que el boicot no es un gran problema, el problema es la frontera en sí misma. El tema que se'ns planteja ara és el tema de què passaria si es redueix de forma dràstica el comerç entre Catalunya i la resta de l'Estat espanyol després de que Catalunya es declari independent o que hi hagi un procés d'independència d'un tipus o de l'altre. Ara parlaré sobre això, però primer vull estar totalment d'acord amb l'Àngel, que és molt important que un procés d'independència, per les moltes coses que ens uneixen i per les moltes decisions que hem de prendre junts, ha de ser pactat, ha de ser dins d'Europa, ha de tractar de respectar els uns i els altres, clarament, però no per això no hem d'insistir en un estat propi, si nosaltres el que volem és un estat propi, hem d'insistir en bones formes, perquè això és el que ens han ensenyat a casa i perquè és el que s'ha de fer i perquè és el que ens reporta més beneficis i perquè és la cosa que s'ha de fer, és el que hem de fer, és correcte. Però això no vol dir que no siguem ferms en insistir. Això és el primer que vull dir. Dependrà molt si ens pactar i tal. El tema de que si deixem de comerciar per l'efecte frontera, que jo ara parlaré un segon de què és l'efecte frontera, o per el boicot, no importa. Imagineu que de sobte la gent de la resta de l'Estat espanyol decideix reduir molt la seva demanda pels productes catalans. A mi em fa una mica de vergonya presentar-vos les xifres que us donaré ara, perquè estan tretes d'un estudi magnífic de Modest Guinjoan i d'en Xavier Quadres, i el Xavier està sentat aquí a primera fila i em dona la impressió que tindria que ser el Xavier el que ho presentés, això i no jo, però Xavier, espero que no ho faci molt malament en presentar el teu llibre. Però les xifres, com nosaltres podem saber quin seria l'impacte sobre el producte interior brut català?
Bueno, hi ha una cosa que es diuen les taules input-output. Sou estudiants d'economia, oi que la majoria sabreu el que són les taules input-output. Són unes taules que calculen la demanda dels diferents sectors, de la demanda que cada sector té dels altres sectors. Si, per exemple, a Madrid deixen de comprar un tipus d'importacions o la resta d'Espanya deixen de comprar un tipus d'importacions, calcularà l'efecte que té sobre aquest sector i, a més, l'efecte que té derivat sobre altres sectors, perquè aquest sector es nutreix de béns d'altres sectors i, aleshores, una persona a Catalunya que vengui a casa però que el que ven és un input per un producte que després es ven a la resta d'Espanya també estarà afectada, hi haurà una demanda derivada. Aleshores, la taula input-output de la que tenien al seu abast en el moment en què van fer aquest estudi, el Budest i el Xavier, era la taula input-output de l'any 2005, era la més nova que tenien. Aquesta taula input-output de l'any 2005 és una taula input-output en la qual ja ells van agafar i van veure què passa si cauen un percentatge tal de les importacions i aleshores cauen la demanda directa i cau la demanda derivada i la demanda derivada de la demanda derivada i la demanda derivada de la demanda derivada, al final quan cauria el nostre producte. Hi ha dues hipòtesis que són claus en aquest estudi que em fan pensar que els nombres que ells treuen són molt més petits, són molt més grans que els que serien en realitat. Primer és que la taula input-output de l'any 2005 hi ha moltes més exportacions de Catalunya a l'estat espanyol que les que tenim ara. Estem fent-ho en un moment en el qual depeníem més del mercat espanyol. Això donarà un biaix a que l'efecte sigui més gran que si ho féssim ara, que moltes de les nostres exportacions, una part bastant més substancial de les nostres exportacions, van a la resta del món. La segona cosa, i això és una crítica que jo li he fet al Xavier en petit comitè i ara la faré aquí en públic, és que quan tu calcules una taula input-output i tu dius, ells em deixen de comprar això, i llavors aquest senyor li deixa de comprar en el següent, i en el següent i en el següent, què fem amb tots aquests béns? Els tirem a les escombraries. Ho han perdut. Però la taula input-output no calcula preus. Si a mi no me'l compra aquest, i llavors no me'l compra aquest i no me'l compra aquest, jo baixaré una mica de preu i el tractaré de vendre a França. O el baixaré una mica de preu i el tractaré de vendre a un altre. Aquest és un càlcul que té com a consideració que si no ens ho compren a Madrid, tirem els recursos. Ho perdem. És molt fort. És un càlcul molt exagerat, jo diria d'això, no exagerat, o diria conservador, la paraula és aquesta. Jo entenc, els autors ho entenen perfectament, això, i han volgut ser conservadors. Jo hauria volgut que fossin més agosarats i que s'acostessin més al que és, perquè aquests béns els podem tornar a vendre una altra vegada. Però anem a ser conservadors. Anem a considerar que és el 2005. Aquí estan les xifres que ens deia el Lluís. Si, per exemple, el 80, em sembla que el cas que vosaltres parleu com a cas base és un cas en el que el 20% de les empreses, ens deixen de comprar productes i el 60% dels 80% dels consumidors, això ens baixaria el producte interior brut per un 5%. És a dir, això es menjaria els 11.000 milions que havíem parlat abans, els perdríem. O sigui, en aquest cas tan exagerat perdríem aquests 11.000 milions. Però això és exagerat amb els efectes. És a dir, donat un boicot, donat una caiguda de comerç, els efectes sobre l'economia serien molt més petits. Però és que la caiguda de comerç no tindrà aquesta magnitud, de cap manera. Jo estic d'acord amb l'Àngel, que el boicot no pot ser molt gran ni no pot durar molt temps. Però jo estic en desacord amb l'Àngel amb el tema de l'efecte frontera. Estic en desacord per diversos motius. Mireu, això de l'efecte frontera va aparèixer en un article fa com 20 anys o una mica menys, potser, que una persona va calcular quin era el comerç que hi havia entre els estats americans, entre les diferents regions del Canadà i entre les regions del Canadà i els estats americans. I veien que, quan feies la teva predicció del comerç, hi havia un efecte que entre Canadà i Estats Units comerciava molt menys, que és a dir, entre Canadà i Canadà i entre Estats Units i Estats Units. Això va obrir una àrea de recerca. Què és el que passa? Com és? Ens vam sorprendre tots. Amb el temps, aquest efecte s'ha donat compte que molt d'aquest efecte que van iniciar, que van trobar inicialment, és degut a problemes amb el mètode economètric, amb això, etc. S'ha reduït molt aquest efecte frontera, però es manté. És cert, països que han estat separats molt temps, que tenen diferents monedes, com tenen el Canadà i tenen els Estats Units, comercien menys que regions que no han estat separades molt temps. Llavors ens preguntem, i què és? La gent ha fet càlculs dels costos, del que costa agafar un producte canadenc,
contractar un advocat perquè firmi tota la paperassa per vendre-ho als Estats Units, el cost de passar la frontera, no hi ha arancels ni res, etc. I són extremadament petits. Llavors els veïns pregunten què és això. I la resposta que tenim ara temporalment és la resposta que el fet de que històricament, de que la història té molta inèrcia, que ens hem passat molts anys separats, ens hem passat molts anys comerciant molt poc i s'han creat hàbits de tracte, d'empreses que tenen relacions, de gent que està acostumat a un tipus de producte. No sé, jo per exemple creuo la frontera amb França en el Pirineu moltes vegades i hi ha hàbits tremendos. Mai sé si tinc a dinar, a França dinen molt d'hora, 10 quilòmetres d'això ens dirà molt més tard i això no canvia i no hi ha frontera i passem tota l'estona. S'han creat aquests hàbits al llarg del temps. I aleshores, quan hi ha un procés de globalització i aquests costos baixen i desapareixen, aquests hàbits perduren i es mantenen, la inèrcia d'aquest tipus d'institucions i normes socials. En el nostre cas és totalment el contrari. Aquest hàbit existeix, aquest hàbit està allà. I si posem ara una frontera com la que hi ha en França, que passes i no hi ha cap mena de cost, no hi ha cap mena de cosa, quant temps trigarem a oblidar-nos dels uns als altres? Quant temps trigarem a oblidar-nos de parlar castellà aquí? Quant temps trigarem a oblidar-nos de comerciar, etc.? Poden tardar 1.000 anys? Jo crec que no passarà mai. Però estem parlant dels costos que passaria si al cap de molt temps ens féssim tan diferents com poden ser països que avui en dia i que durant molts anys han estat diferents. Potser sí que passarà molts anys i passarà això, però jo crec que això va en contra de les tendències del que nosaltres observem. Aleshores, en què quedem? El boicot d'entrada jo crec que serà molt petit, però existirà. I a mi m'agradaria que si existeix, si no existeix, no fos perquè les empreses diuen bueno, no és la culpa de l'empresa, és la culpa d'un altre. No, no és la culpa de ningú. Diu, no existeix perquè cadascú té el dret a fer el que vol i ho entenem perfectament i seguirem comerciant amb el nostre interès. Aleshores, jo crec que a curt termini el boicot serà relativament curt i jo no crec que mai arribem a veure el fet que aquestes normes de convivència, de tractament i d'interaccions entre empreses i institucions hagin estat eliminades. Jo dubto que ho veurem nosaltres. Ara que parlem de fronteres, aprofito per afegir alguna cosa més al debat i aprofito per preguntar-li si el futur estat independent estaria o no a la Unió Europea, si estaria o no a l'euro, si és desitjable que estigui a la Unió Europea i a l'euro, i també si és possible, diguem-ne, que no t'acceptin a l'euro, però si es poden xuclar els euros de l'economia, com ho faríem? És a dir, com ens podrien fer fora de l'euro, en el cas que no hi siguéssim? A ver, primero la parte fácil. ¿Sería importante quedarnos en el euro y en la Unión Europea? Sí, sería muy importante, o sea, sería absolutamente crucial. Si nos vamos fuera del euro y de la Unión Europea tenemos un problema muy superior al contrario. O sea, ya un medio podemos discutir un poco sobre hasta dónde importa tener una frontera porosa, pero yo creo que estamos los dos de acuerdo en que si la frontera no es porosa y hay aranceles y una moneda distinta, estamos hablando de una cosa completamente diferente. O sea, que esto tendría un efecto, yo creo que potencialmente dramático sobre la economía catalana, al quedarse fuera todos los efectos de la Unión Europea y del euro. La cuestión es, ¿qué pasaría? No lo sé, o sea, esto habría que verlo, pero yo no acabo de entender el optimismo oficial sobre el tema. Estuve buscando en los tratados europeos porque alguien decía que allí se decía claramente que una Cataluña que dejase España se quedaría fuera. Bueno, no Cataluña, sino cualquier región que abandonara a su país dejaría de ser miembro de la Unión Europea. Eso no lo dice, pero se dice otra serie de cosas que hacen pensar que la interpretación lógica es esa, ¿no? O sea, hay un artículo que dice los miembros de la Unión Europea son fulano, citano, mengano y el Reino de España, ¿no? O sea, el titular del el miembro del club es el Reino de España. Como el Reino del club es la República Federal Alemana. Cuando la República Federal Alemana incorporó a un territorio que no era miembro de la República Federal Alemana, que era la Alemania del Este, por el hecho de entrar a ser parte de un miembro de la Unión Europea, el este de Alemania entró a ser miembro del club, sin necesidad de que nadie lo ratificara. Yo creo que la analogía aquí sería el que abandona un miembro del club, pues en principio está fuera. Luego hay otro artículo que dice que
Para entrar en el club tienes que pedirlo, tienes que negociar una serie de condiciones y tienen que firmar todos los Estados miembros. Hombre, aparte de una España más o menos cabreada, que se lo pensaría dos veces antes de firmar, hay bastantes otros países que probablemente se lo piensen dos veces antes de firmar. Entre ellos Francia, que no le gustaría alimentar posibles tentaciones secesionistas en Córcega y que a lo mejor le preocupa la reivindicación histórica catalana sobre la parte francesa de la Cataluña histórica, entre ellos Italia, que tiene un problema pues, con las posibles tentaciones independentistas de Lombardía y la parte norte, y hay más, ¿no? O sea que habría que ver, no está escrito en piedra, pero la interpretación, y no soy jurista, o sea, esto mejor se lo preguntáis a un jurista, la interpretación más lógica de lo que dicen los tratados es que en principio una Cataluña que se fuera del Reino de España no estaría en la Unión Europea, tendría que pedir el acceso, eso en el mejor de los casos llevaría su tiempo y además exigiría la unanimidad del resto de los países europeos. Hasta ahora no hay pronunciamientos oficiales de la Comisión Europea completamente inequívocos, pero sí que han dicho cosas, y yo entiendo, aquí quizá quien pueda discrepar, que lo que han dicho va en esta línea. O sea, que de entrada la hipótesis de que nos quedaríamos en la Unión Europea sin problemas, yo creo que es muy, muy aventurada. Habría que ver, imagino que al cabo de unos años se encontraría alguna forma de arreglarlo y habría algún apaño, pero de entrada hay un riesgo, creo que real y bastante alto, de que la secesión comportaría en primera instancia la salida de la Unión Europea. La salida del euro, pues hombre, en principio también. Hay países que tienen como moneda propia, digamos, la moneda de otro país, ¿no? O sea, que Panamá me parece que siempre ha trabajado con el dólar estadounidense. Pero no sé hasta qué punto esto es trasladable, digamos, de países muy pequeños a países algo más grandes. Y en cualquier caso, aunque es que nos quedáramos dentro del euro por decisión propia, es bastante difícil de gestionar esto y además estaríamos fuera del paraguas del Banco Central Europeo, que ahora mismo es bastante, bastante importante, ¿no? Nuestros bancos básicamente siguen funcionando gracias a la liquidez que les da el Banco Central Europeo. Es difícil ver cómo esto se podría extender a un no miembro del club. Aquí estem d'acord en dues coses. Estem d'acord en dues coses. Estem d'acord en que és molt important, però molt important, que un procés d'un estat propi estigui associat a la permanència de Catalunya a Europa. Això no en tinc el menor dubte. I mantenint-se a Europa també inclueix mantenir-se en l'euro. No en tinc el menor dubte. També estic d'acord amb l'Àngel que l'Àngel i jo aquest no és el nostre tema. Nosaltres som economistes, no som juristes, desconeixem el detall de quin, almenys jo desconec, l'Àngel ha dit també que no, d'això potser ell sap millor que jo, però desconeixem els detalls legals de què implica entrada, sortida de la Unió Europea. De fet, aquest matí, esmorzant, he llegit un article magnífic a La Vanguardia, un article molt bo, d'en Carles Boix, que és un politòleg de Princeton, parlant precisament d'aquest tema. Jo us el recomano. I ell parla i ell és optimista amb la visió de que Catalunya independent entraria a les institucions europees bàsicament amb molta facilitat. Però, havent dit això, que us recomano que llegeixi aquest article, que ell sí que en sap, jo no en sé, però, a part dit això, a mi em sembla com inversemblant, pràcticament impossible, que si hi hagués una separació entre l'estat espanyol i l'estat català que fos pactada i que els poséssim d'acord, que Catalunya es quedés fora de la Unió Europea. Em sembla completament inversemblant. Aleshores, l'únic que estem valorant aquí és valorant el cas en el qual hi hagués una declaració unilateral d'independència, una en la qual l'estat espanyol no l'avala. Si l'estat espanyol l'avala, si nosaltres ens posem d'acord, si arriba un moment en què l'estat espanyol, sigui perquè obre els ulls o sigui perquè està forçat per la comunitat internacional, accepta que els catalans tenim el dret a determinar el nostre futur i ens dona la possibilitat d'exercir aquest dret, i després, un cop puguem exercir aquest dret, nosaltres triem que podem triar o no triar
la independència, si l'Estat finalment entra en raó i ens permet exercir aquest dret i nosaltres l'exercim i triem la independència de forma pactada amb l'Estat, és impensable que nosaltres ens quedem fora de les institucions europees. L'únic que caldria tenir present aquest escenari d'una temporada potser estar fora de les institucions europees és si ens aboquem o ens llancem amb una declaració unilateral, una declaració en la qual nosaltres no ho hem pactat amb l'Estat espanyol, en la qual no ens hem posat d'acord. I en aquest escenari pot ser un risc, pot ser un risc. Pot ser, jo sé que eventualment és natural que nosaltres tornéssim a entrar a la Comunitat Europea, és natural que nosaltres també entréssim en el sistema de direcció de l'euro, perquè l'euro el podem tenir igual, podem seguir igualment utilitzant l'euro, l'únic que passa és que no tindríem ningú assentat en el Comitè de Política Monetària, com tampoc té assentat ara ningú l'Estat espanyol, per cert, però no tindríem ningú assentat allà entre els que decideixen quins són els tipus d'interès i com funciona. Simplement adoptaríem l'euro de forma passiva, que és una mica el que està fent també l'Estat espanyol ara en aquests moments. Però vull dir, això no tindríem aquests mecanismes de decisió de què és el que està passant, però podríem utilitzar l'euro de totes maneres i jo aconsellaria que l'usessin. Però jo penso que és molt important això que us deia, que ens enfatitzem el tema de l'autodeterminació i que llavors si nosaltres triem exercir aquest dret en la direcció de la independència, serà pactat i no hi haurà cap motiu per al qual nosaltres hem de deixar la Unió Europea, al contrari. Penseu que en el fons, poseu-vos en la pell d'unes persones en la resta d'Europa que han utilitzat la tira de recursos, han utilitzat molt esforç durant diverses generacions per construir un espai econòmic únic en un continent en el qual hi havia unes guerres brutals, les pitjors de la història de la humanitat, hi ha un espai únic en el qual hi ha un sol mercat i a més uns ideals de democràcia, de drets humans, de principis de les llibertats que tothom està d'acord en seguir. Com calçaria això amb tenir un grup, un país de 7 milions i pico de persones, amb els mateixos ideals, amb la mateixa cultura, amb el d'això en sis apartats, perquè un diu aquests no poden jugar? Això per mi és inconcebible, seria en contra del que és el principi d'Europa. O sigui que eventualment també passaria, però sí que podria haver-hi un temps de conflicte i tal que hem d'evitar de qualsevol manera. Aprofito que menciona tant la importància del pacte i de la negociació per introduir aquest terme, com creuen que pot ser aquestes negociacions, i en particular voldria que centressin també en la negociació sobre el deute. El deute del Reino d'Espanya, vostè parlava abans de titularitats, el titular del deute del Reino d'Espanya és el Reino d'Espanya, que està al voltant del 90%, em sembla, i el deute de la Generalitat de Catalunya és al voltant del 20%. Tothom sembla assumir que una part del deute espanyol correspon a Catalunya, però entenc que això també és part de la negociació i que de la mateixa manera que hi ha uns passius, també hi ha uns actius. Vostè comentava, per exemple, el Prado, bueno, hi ha uns quadres molt macos, potser el 20% d'aquells quadres també tocaria repartir-los, etc. No? Llavors, dintre aquesta negociació i també parlant amb el tema de la Unió Europea, introduir el tema del deute, com poden aquestes negociacions, i ja enfocant cap a un tancament de les posicions per obrir el torn de paraula al públic. A ver, antes de entrar en eso, déjame solamente decir que en lo que ha dicho Jaume hay un componente grande de wishful thinking. O sea, es inconcebible, hombre, sí, será inconcebible, pero puede pasar. O sea, una cosa es que a nosotros no nos guste que se pueda dar esa eventualidad y otra es que, bueno, los tratados dicen lo que dicen y la política funciona como funciona. O sea que un veto de un tercer país, incluso ya dejando de lado España, que habría que ver, pero un veto de un tercer país pensando en no queremos problemas domésticos a cuenta de esto, a mí no me parece que sea completamente inconcebible. O sea que no confundamos los deseos con la realidad, el riesgo existe. Reparto, negociación, etcétera. A ver, si los problemas prácticos de un divorcio son siempre complicados, imaginaros un divorcio de este tamaño
un matrimonio que lleva 500 años juntos y que tienen régimen de gananciales. Es una cosa, o sea, habría que, si llega el momento, habría que abrir un proceso de negociación muy, muy complicado. Y no solamente activos y pasivos, sino también activos y pasivos implícitos, ¿no? Reconocimiento mutuo de derechos y obligaciones. A la hora de, por ejemplo, de pedir una pensión, te van a reconocer cada estado las cotizaciones que has hecho en el otro, cómo se articula todo esto, ¿no? Hay un montón de problemas prácticos que habría que abordar. En principio estamos hablando de eso, de disolver una sociedad de gananciales. Entonces tendríamos que repartir activos y pasivos, efectivamente. En principio una parte de los cuadros del Prado pues habría que probablemente repartirlos. Las embajadas, pues a lo mejor una de cada seis, pues también. Y la deuda, y el fondo de reserva de la Seguridad Social. Hombre, el principio, yo entiendo que lógico, y luego habría que negociar, porque esto no hay, que yo sepa, un derecho internacional muy concreto que regule cómo se reparte, como sí lo hay en el caso de un divorcio dentro de un país determinado. El principio lógico sería básicamente un reparto por capacidad económica, o sea, por PIB, o quizá entre PIB y población, una cosa de este tipo. Entonces, efectivamente, es verdad que el titular de la deuda española es el Reino de España, pero si una parte del Reino de España se desgaja, se tendrá que llevar su parte de la deuda. ¿Cómo la calculamos? Pues habría que ver. Pero yo entiendo, en principio, la referencia más lógica es el PIB y, si se quiere, la segunda es la población. O sea, que dentro de ese abanico habría un cierto tira y afloja sobre quién se queda con cada cosa. Sí, s'ha de repartir el que hi ha, s'ha de repartir deutes i s'ha de repartir actius, de la mateixa manera que en un futur estat català, vull dir, el govern espanyol és el que té els drets de propietat de l'ambaixada espanyola a Washington, també el govern espanyol és el que ha escrit del títol de deute que vindran els acreedors, els hi demanaran, s'haurien de repartir les coses. El tema del criteri, òbviament, s'ha de veure. Per exemple, l'Àngel, ara, perdona, no puc evitar també entrar en això, diu, lo lógico, diu, seria fer el criteri de que el deute ens quedem al 20% del PIB, però en infraestructures, per exemple, només ens inverteixen aquí el 13%, una cosa així, perquè no fem com a criteri la deute ha servit per financiar coses, no? La despesa i tal, doncs que la part d'aquesta despesa que nosaltres ens ha fet aquí és la part que nosaltres hem de pagar, perquè hem de rebre la despesa molt per sota i a canvi pagar després com si haguéssim rebut la despesa que ens pertocava, inclús amb el govern. Això són coses que es faran a la taula. I la meva predicció és que tot això que és tan complicat, tot això que és tan complicat, el dia que hi hagi la decisió política, el dia que hi hagi una votació i el dia que nosaltres aquí a Catalunya votem que sí per la independència, per tenir un estat propi, això ho resoldrem en 4 setmanes. En 4 setmanes ho resoldrem sentant-se uns funcionaris i ens fotran la llana una altra vegada. Vull dir, segurament acabarem dient ràpid sí, acceptem el 17%, sí, acceptem el d'això en 6 i s'ha acabat. Això és el que acabarà ràpid, un cop s'hagi pres aquesta decisió. Jo no tinc cap dubte que això no serà un problema gravíssim. Parla també dels fons de seguretat social. La seguretat social es paga dia a dia. Aquests fons, tant de bo existissin, són petitíssims, són petitíssims. Estem parlant un altre cop del xocolata del lloro. Les pensions que rep la meva mare, les pensions que reben els vostres avis, etcètera, les estic pagant jo, amb el meu salari. Cada setmana hi ha seguretat social, s'ha de pagar i tal. I les que rebré jo, en el futur les pagareu vosaltres, perquè vosaltres tindreu que pagar una seguretat social catalana, probablement, potser no, i jo sóc el que rebré aquests beneficis. Els meus fons no els estan posant ara en una pila i aquesta pila creix i quan jo sigui gran jo agafaré aquesta pila. No, els meus fons van als meus pares. I en el futur, com que no hi haurà res, seran els vostres fons els que vindran a mi. És a dir, vull dir, això està ràpid, la repartició. No hi ha massa a repartir.
Totes les pensions les pagues tu? Només una part? No, però a vegades m'ho sembla. A vegades m'ho sembla. Abans de passar el torn de paraules, alguna cosa més que vulguin dir? Professor de la Fuente o professor Ventura? Los fondos de la seguridad social tampoco son 60.000 millones, ¿no? Es un activo o un descuento de la deuda que merece la pena tener en cuenta, no sé. Doncs, si us sembla, passem doncs al torn de preguntes. Sigueu el més concisos i breus possible. I si pot ser, si la pregunta va adreçada als dos, digueu als dos, o si va adreçada a algú en concret, digueu a qui va adreçada, sisplau. Sí? Sent? Sí. Hola, bon dia. Aviam. Jo penso que aquí s'està desinformant a la població i marejant-los... No, aquí no. No, perdó. No. Esmeno l'errada. No, dic en general, amb l'ambient polític i tal. I economistes s'embarquen amb grans càlculs i tal. I jo penso que s'ha de fer un missatge molt més senzill. És com els bancs. Si no pots entendre el que t'ofereixen, és que et volen enganyar, perquè és molt senzill d'explicar, simplificant-ho. Llavors, jo penso que aquí el càlcul és molt senzill. Si el propi Estat, amb les balances fiscals que va publicar i no ha publicat mai més, reconeix que cada dia dels impostos que se'n van a Madrid compta els impostos que genera aquí a Catalunya, perquè a nivell personal paguem igual aquí que on sigui l'IRPF, que és el que a vegades ens diuen, no, és que els catalans no paguen més, no, és cert, a nivell personal no paguem més, el que passa que tot el que generem aquí, les nostres empreses, sí que generen més impost que altres llocs d'Espanya. Bé, doncs si el propi Estat reconeix que cada dia de tots els diners que se'n van a Madrid d'impostos hi ha 45 milions que no tornen i més o menys aquí anem malvivint, si els tinguéssim segur que no hi hauria cap problema. Ja no cal fer més càlculs, suposo. Després, els països que amb un PIB semblant al nostre, població semblant al nostre, territori semblant al nostre, van fantàsticament. Té un nivell de benestar fabulós, per tant, perquè hem de ser diferents. I en darrer terme, tots els països que han aconseguit la independència amb el que portem de història, cap ha tornat enrere dient, sisplau, volem tornar enrere. I també m'agradarà saber, quan aquí es aconsegueixi la independència, què diran PP i altres si volen tornar enrere. Ja en parlarem. I el tema de les pensions, que és un altre papo que s'està dient, les pensions d'aquest mes s'han pagat amb les cotitzacions de la gent que treballa aquest mes. No hi ha cap bossa en aquí. Sí, exacte. I vosaltres també. Exacte. Llavors, el tema d'ambaixades, vull dir una cosa, hi ha 150.000 catalans a fora de Catalunya. Hi ha unes dificultats tremendes, que hi haurà catalans que no podran votar, per dificultats de votar a través de les ambaixades. Cosa que no ha passat amb les eleccions gallegues. Sí, també. No, però no hi ha gaire queixa. En canvi, amb els catalans hi ha uns problemes a Singapur, a països nòrdics, a tot arreu, que els envien a 800 quilòmetres lluny. Bueno, és terrible. I el tema, per exemple, d'eficiències. Escolti, actualment a Extremadura el 25% són funcionaris. En canvi, a Catalunya només som el 9%. Tema d'eficiència. Tot el tema de justícia no està interconnectat informàticament. És un desastre, així que si seguim aquí sí que serà un desastre. I el tema de Comunitat Europa, jo no diria Europa, jo diria Comunitat Europea, perquè Europa ho hem estat sempre, històricament, és geogràfic això. La Comunitat Europea, jo penso que seria la Comunitat Europea la que no permetria que marxéssim. Perquè vostè s'imagina totes les empreses que tenen interessos aquí, BASF, Volkswagen, Alstom, Siemens, Citroën, Henkel, Lidl, Carrefour, Pirelli, bueno, podria seguir. Vostè creu que permetran a aquests països que s'hagin de pagar arancels per entrar a Europa el que ells produeixin aquí? O desmantellar una BASF de Tarragona? Mai, impossible. Respecte al boicot, Espanya contínuament està fent boicot. Quan hi ha un producte que no els interessa, que és català i no els interessa perquè arriba a un altre lloc i la relació preu-qualitat els és més avantatjosa, deixen de comprar el producte perquè no els compra perquè siguin catalans. Es compra perquè li interessa. I a part d'això, a Catalunya també podria fer boicot a Espanya, vull dir que també podrien fer boicot als vins de Rioja. Però són més intel·ligents i no ho farem, suposo.
Podem anar concretant sí, la pregunta? Sí, i acabo. No, és que tinc el pap molt ple, ho sento. Proper dia el convidem. No? Sí, gràcies. I respecte al tema del deute i tal, perdoni, el titular del deute és l'Estat espanyol. Ell és el responsable i el que ha de respondre. I si nosaltres neguem a pagar, escolti, que ens envien un tribunal internacional, i ho veurem, clar. Miri a Islàndia. Sí. Gràcies. Gràcies. Vamos a ver. Sí que hay desinformación. O sea, la historia oficial que nos están vendiendo ignora todos los posibles problemas, nos lo pintan todo muy bonito y a mí me parece que eso no es... No es una descripción objetiva de lo que hay, es digamos, un intento de hacer propaganda de una dirección y demasiado optimista, pero bueno, allá ellos. Lo de las balanzas fiscales, usted dice, hombre, es que la balanza fiscal es positiva y ya está. Bueno, mi balanza fiscal con la Generalitat es positiva también. Yo pago muchos más impuestos de lo que recibo en servicios del gobierno catalán y no veo... O sea, de la misma forma que yo no me planto en la plaza de San Jaume a pedirles que me devuelvan lo que me han robado, no veo por qué el tener una balanza fiscal. Ese es mi punto, no me han robado, estoy pagando impuestos porque tengo una renta más alta. Pues aquí lo mismo, si tenemos una región, mientras seamos parte del Estado, después, se puede hablar de si uno se quiere ir o no, pero mientras seamos parte del Estado, lo lógico es que tengamos un saldo fiscal negativo. Porque somos una región con un nivel de renta alto y una tasa de paro relativamente baja. O sea, que lo raro sería que no tuviéramos una balanza fiscal positiva. El número de funcionarios de Cataluña tiene trampa, porque hay mucha gente que trabaja en el sector concertado en sanidad y educación, mucha más que en otros sitios. O sea, que tampoco en eso somos tan distintos del resto de España. El número bien calculado es menor que el de Extremadura, pero no es tan distinto. Y esto de que la Unión Europea no dejaría que nos fuéramos, a ver, hombre, seamos realistas, tampoco somos el ombligo del mundo. Si la cosa pinta mal, pues muchas empresas se pueden ir, porque lo que les interesa no es estar en Cataluña, es estar en la Unión Europea. Si Cataluña no está en la Unión Europea, pues se irán a Madrid o se irán al sur de Francia o se irán a donde tengan que ir. Yo només voldria dir una cosa y no es... en la pregunta, sinó per contestar amb una cosa que l'Àngel acaba de dir, que és una cosa que em sembla també, em sembla incorrecte. Ell calcula, diu, mira, jo també pago més, perquè l'Àngel és un professional, té un sou, aquest sou potser està per sobre la mitja o el que sigui, paga més impostos dels serveis que rep. No estem parlant de persones, estem parlant d'una nació, estem parlant d'un grup, un grup que es considera una nació i que creu que té el dret a l'autodeterminació i que pot elegir lliurement amb qui s'associa. Jo només us vull dir perquè veieu la xifra, perquè veieu les xifres. Hem parlat al principi d'una xifra de 16.000, que jo no em vull apartar molt d'aquesta xifra, i que l'Àngel, amb els seus càlculs, l'ha baixat a 8.000. L'ha baixat a 8.000. Penseu què vol dir aquesta xifra. Mira, la xifra de 16.000 vol dir, per exemple, coses com les següents. Que nosaltres, abans de pagar impostos, potser som la quarta comunitat autònoma més rica d'Espanya. Després de pagar impostos, baixem al número 9. Això no és solidaritat, això és donar diner a un altre perquè sigui més ric que tu. Això, per exemple, és algo que l'Estatut, l'antic Estatut que es va presentar, va posar-ho explícitament. Va posar explícitament que un dels criteris de la solidaritat tindria que estar limitada, per exemple, que no canviessin els rànquings. Això ho van bombar a Madrid, això no és legal dins de la Constitució, això no hi cap dins de la Constitució. La Constitució hi cap que tu després de pagar impostos tinguis menys que el tio que tenia menys abans, però no hi cap que tu limitis la solidaritat d'aquesta manera. I després en comparacions internacionals, per exemple, si mirem nosaltres unions fiscals, per exemple la dels Estats Units, per exemple, va sortir un article molt interessant a l'Economist fa un temps on explicava un estudi on tot... quina era la transferència fiscal o el saldo fiscal dels diferents estats dels Estats Units. I miraven des de l'any 1990 fins al 2009 quan havien transferit els diferents estats i quan havien rebut d'altres. L'estat que havia transferit més havien estat Delaware i Minnesota. Aquests dos estats. Delaware és un estat on totes les empreses hi van perquè ja bàsicament no paguen impostos. I aleshores totes van allà i allà paguen impostos, com a dir, brutal. I llavors baixant tots els 50 i escaig estats,
Sabeu en quin lloc estaria Catalunya? Just darrere d'aquestes dues. Aquests havien fet una transferència de 206 i de 199, Catalunya de 163% del PIB. No hi ha cap altre estat, Estats Units, que hagi fet aquesta transferència. Minnesota és un estat molt petit, és 5 milions d'una societat que arriba a gairebé 300 milions. Nosaltres som el 16% d'aquesta societat. Aquests tios són molt poc. Vull dir, calculeu 5 sobre 300, 5% dividit per 3, són menys del 2% que pot passar. Després, si els nombres que digués a l'Àngel són certs, si em retalleu a la meitat dels 16 als 8, sabeu quants estats baixaríem aquí? En baixaríem 1, 2, 3 i 4. Seríem encara el cinquè estat que transfereix més si els seus nombres són certs. Vull dir, no estem parlant d'una quantitat petita i no estem parlant d'una situació que és natural. Estem parlant d'una situació que a mi em sembla poc natural i a mi em sembla un resultat d'un estat que no ens tracta bé. Dirà, no ens roba, no ens tracta bé, pel motiu que sigui, però no ens tracta bé, i les dades així ho mostren. I jo crec que un estat nostre ens tractaria molt millor. I és així de senzill. A veure, alguns dels números que has dado, Jaume, són bastant discutibles. Y cuando pasamos del cuarto al noveno puesto, estamos hablando de pasar de cuarto por PIB per cápita a noveno por renta disponible, claro, por habitante. Es lo que cuenta. Sí, pero entre PIB per cápita y renta disponible hay muchas más cosas que la financiación autonómica o que los saldos fiscales. O sea, para empezar, el excedente bruto de explotación es parte del PIB, pero después no se sabe muy bien en qué bolsillos acaba porque depende de dónde vivan los dueños de las empresas. Hay transferencias, no públicas, o sea que son dos números que son bastante distintos. El tema de la ordinariedad, yo estoy de acuerdo con el principio de ordinariedad, pero hay que plantearlo bien. Se escribió mal en el estatuto, a ver si esta vez se escribe bien. Lo que hay que pedirle al sistema de financiación es que no cambie la ordenación de impuestos por habitante, a recursos finales por habitante en financiación. Pero no metamos el PIB por el medio, porque este es un bicho muy distinto y hay demasiadas cosas metidas. Hablas de Estados Unidos. Cuando uno hace mira la situación de Cataluña comparada con los Estados americanos, Cataluña no canta. O sea, está más o menos donde tendría que estar teniendo en cuenta su nivel de renta. Tú dibujas la nube y no hay una gran diferencia. Si la comparamos con otros Estados europeos, hay problemas estadísticos porque no hay datos para hacer el cálculo bien. Y las metodologías que se utilizan son distintas, por lo tanto no son datos homogéneos, pero la información que hay sugiere que el caso catalán no es especialmente raro. O sea que, teniendo en cuenta el nivel de renta en relación al promedio nacional, no estamos peor tratados que las regiones ricas de otros países. A mí me gustaría verlo, pero no hay números, la comparación con Alemania, por ejemplo, o con Francia. En Italia hay números, pero también no se sabe muy bien si son fiables o no, porque los hacen, igual que aquí, las regiones ricas para quejarse, pero según ellos, las regiones ricas del norte de Italia están peor tratadas que Cataluña. Según ellos también, insisto que estos números no sé hasta qué punto son fiables, las regiones del sur de Inglaterra están peor tratadas que Cataluña. Con los números que hay, las regiones australianas y Flandes y demás no son un caso muy distinto del catalán. El nivel de déficit fiscal es menor, pero también lo es la renta per cápita relativa. O sea que todos estos números que nos tiran diciendo esto no pasa en ningún sitio del mundo, lo que pasa aquí y tal, eso no es verdad. Cuando uno coge la información y la mira con cierto cuidado, la situación catalana no es especialmente llamativa. Y además, no veo por qué milagro lo sería. O sea, no hay nada en el sistema fiscal español que lo diferencie del francés, del italiano o del alemán, que haga que se devuelva a las regiones ricas una parte de los ingresos que pagan al Estado en concepto de impuestos. Y cualquier sitio donde los impuestos son no ya progresivos, sino proporcionales o incluso crecientes con la renta, cualquier región rica va a tener un déficit fiscal. O sea, y tú me dices, hombre, es que es distinto cuando hablas de un individuo y de una nación. Yo no veo por qué. O sea, el saldo fiscal catalán es la suma de los saldos fiscales de los que vivimos aquí. Y lo que nos tiene que preocupar es si los saldos fiscales de los que vivimos aquí son resultado de una cosa lógica. O sea, si el sistema impositivo español tiene sentido, si la forma en la que pagamos pensiones tiene sentido,
si la financiación autonómica tiene sentido, o sea, si todas las regiones tienen recursos más o menos parecidos para poder prestar servicios parecidos. O sea, que hay que mirar esos componentes y no el número total que estamos metiendo en un saco, cosas muy distintas, intentando sacar conclusiones de él. Y además, insisto, lo que pasa aquí pasa en los demás sitios de Europa y del mundo occidental también. O sea, que no es una cosa extraña. Bueno. Sabe que queda temps per una pregunta més. Hi havia moments que semblava que quan parlàvem de la renda que la inversió cap a un territori no importés i no generés després riquesa, perquè només tractàvem l'individu. I després també volia fer un altre comentari. Es va, per exemple, en qüestió d'eficiència i eficàcia, se va calcular, per exemple, quant costava fer un quilòmetre de carretera, depenent de si ho feia, per exemple, la Generalitat, o ho feia, per exemple, l'Obert Central, i va sortir que amb molta gran diferència era molt menys car, era el quilòmetre per carretera, per exemple, molt menys car quan ho feia la Generalitat. I llavors estem una altra reflexió a nivell de la qüestió europea. Hem de tindre en compte que s'està plantejant a Escòcia un referèndum i caldria veure com acabarà, perquè podria ser possible que fos un nou membre. I a banda també hauríem de tindre en compte, per exemple, el cas de Groenlàndia, que com ja sabeu és una comunitat autònoma, diguéssim, una regió d'un país que és membre de la Unió Europea i que va agafar i en un referèndum va decidir sortir, bueno, sense la necessitat també de fins i tot d'independitzar-se. És a dir, és un cas encara molt més paradox, perquè clar, és territori d'un estat membre en el qual una part del territori el qual no és membre i va votar en referèndum sortir. Per tant, també se podria plantejar que si va decidir sortir, no?, una part del territori, no necessàriament nosaltres hauríem potser també de votar, vull dir, però clar, això és una qüestió jurídica i ja està. Jo voldria, aprofitant la teva pregunta, afegir i preguntar-li al professor De la Fuente. Vostè diu que això passa a moltes altres regions del món i d'Europa. Jo li volia preguntar, aprofitant la pregunta sobre les infraestructures, també passa que, com vostè diu, aquí les coses haurien de ser entre un 16 i un 20, segons població o segons PIB, i per exemple infraestructures és entre un 10 i un 11% la inversió que fa l'estat espanyol aquí, i que per tant està fent molta més inversió en infraestructures en altres zones que contribueixen menys, i com vostè ha dit, en infraestructures que no passen cap mena d'anàlisi cost-benefici. Yo ya he dicho que no iba a defender la política de infraestructuras española, o sea que entiendo, pero si pasa en otros sitios, pues seguramente también. En España una de las razones por las que pasa es porque la política regional española se hace en Bruselas, o sea, hasta ahora se hacía en Bruselas. Entonces hay una serie de fondos estructurales que han cofinanciado pues en ciertos años hasta casi la mitad de la inversión pública española, que vienen condicionados a que te los tienes que gastar en regiones objetivo 1, o sea, con niveles de renta inferiores al 75% de la media comunitaria. Esto también pasa en Italia, o sea, que imagino que el sesgo en la inversión a favor del sur pues también existirá en Italia. No sé si es mayor o menor que el nuestro, a lo mejor los italianos han sido más listos y han buscado la forma de hacer inversiones más eficientes. O sea, pero yo no creo que sea necesario defender la política de inversión del Estado español. Al revés, lo que hay que intentar es cambiarla. Pero esto me trae a una reflexión. Yo no sé si es buena estrategia. O sea, aquí tenemos la manía de pasarnos el día diciendo que no queremos ser miembro del club, pero luego queremos que el club funcione de una forma determinada. Es muy difícil influir sobre la política de un club en el que estás diciendo siempre que te quieres ir. A lo mejor tendríamos que dedicar más energías a influir sobre las decisiones de inversión del gobierno español y menos amenazar con largarnos, y posiblemente sea una estrategia mejor en términos de lo que se consigue de esa forma, ¿no? ¿Alguna última reflexió, conclusió? Bé, hem començat
I quan he començat us he dit per què volíem un estat català. Us he dit que hi ha tota una sèrie de coses que fan els estats que ni l'estat català ni l'estat espanyol poden fer, que és regular els mercats, que és mantenir, per exemple, un sistema polític jurídic que està basat en els ideals de democràcia, de llibertat i drets humans, que això s'ha de fer també a nivell europeu. Perquè hi ha una cosa que sí que tenen que demanem a l'estat, que jo li demano a l'estat català, que fins ara ha fet a l'estat espanyol, que és justícia, ordre públic aquí, a l'estat del benestar i les infraestructures. A la nostra discussió d'avui el que hem estat parlant és de quants diners addicionals tindríem els catalans, ens hem cenyit al tema purament econòmic, quants diners addicionals tindríem els catalans per fer aquest, per proveir aquests serveis. I les estimacions van des de molt grans a supergrans, jo diria. Parlàvem de 8.000 a 16.000 euros i 16.000 milions d'euros. A continuació, ens hem preguntat si primer tindríem diners extres i si fóssim iguals d'eficients, això ja ens permetria més inversions, ens permetria millors pensions, etc. La qüestió és si seríem més eficients o si seríem menys eficients. I a mi me sembla que en la nostra discussió no ens hem posat en no hem estat en desacord, per exemple, amb el tema de que les infraestructures a Espanya són molt ineficients la forma en què l'Estat ho ha fet. I jo penso que per poc que ho féssim millor, està claríssim quin seria el resultat. No crec que ho podem fer molt pitjor. També hem estat parlant de temes com recaudació d'impostos i d'altres. Potser sí que serem menys ineficients, serem més ineficients, però jo no ho crec. I torno al principi. Us heu quedat convençuts vosaltres de que seríem més ineficients proveint aquests serveis, inclús tenim molts més diners al nostre abast? Jo penso que no. I per tant, quan el debat és sobre la viabilitat econòmica d'un estat català, jo, la veritat, dels organitzadors els diria que la viabilitat sobra. Vull dir, està clar, la qüestió és quins serien els efectes. Seria quan milloraríem, si molt o si poc. Creo que la qüestió és cuánto nos costaría la independència. O sea, vuelvo a repetir lo que ya he dicho. Los cálculos de dividendo fiscal, aparte de estar mal hechos, tienen una hipótesis muy grande, que es que el PIB catalán seguiría siendo el mismo. Jaume no cree que la secesión tuviese un efecto apreciable sobre el PIB catalán. Yo sí, habrá que ver, el tiempo dirá si se llega a producir la secesión, a ver quién tiene razón, pero yo me temo. Y me temo apoyándome en razonamientos, en evidencia económica, que va a haber efectos importantes sobre el comercio y va a haber efectos importantes sobre las decisiones de inversión de empresas importantes, que pueden ser medianos o grandes, en función de si nos quedamos en la Unión Europea o no, pero que en cualquier caso se van a comer, o más que comer, el dividendo fiscal de la independencia. En cuanto a las ganancias de eficiencia, yo lo siento, pero soy muy escéptico. O sea, no nos veo tan distintos del resto de los españoles y no veo que hayamos hecho las cosas de forma muy diferente. O sea, la oportunidad de organizarnos de forma distinta ya existió cuando se descentralizó el Estado y se crearon los gobiernos regionales. Y todas las comunidades han hecho básicamente lo mismo. O sea, no hay ninguna comunidad que haya creado una administración que sea muy distinta de la del Estado central. No hay ninguna comunidad en la que los gobiernos hayan brillado especialmente por su eficacia, y no hay ninguna en la que hayan brillado por la limpieza de sus políticos tampoco. O sea, tenemos los mismos vicios y los mismos defectos que el resto de los españoles y seguiríamos teniéndolos si fuéramos un Estado independiente. O sea, que yo creo que ahí hay poco que rascar. Y quizá la pregunta que queda en el aire y que habrá que ver, porque al final será una cuestión empírica si llega el momento, es hasta qué punto esos efectos sobre el comercio y sobre la inversión son grandes o no lo son. Yo me temo que serían, en cualquier caso, más que suficientes para comerse el ahorro fiscal. Y luego, hemos estado hablando de economía, pero yo creo que hay que tener en cuenta alguna cosa más, ¿no? O sea, a muchos de los que vivimos aquí, aparte de los costes económicos, nos preocupan otros costes de carácter más sentimental,
Y eso de alguna manera habría que tenerlo en cuenta. Entiendo que hay otra parte de la población que al revés tendría una gran satisfacción dejando de llevar un pasaporte español en el bolsillo. Pero bueno, todo hay que tenerlo en cuenta. Gracias por venir y por la discusión. Gracias. Voleu dir alguna cosa més?